el partit d'anada, el València va exhibir al Bernabéu un joc intel·ligent. A pesar d'haver encaixat un gol als 15 minuts, els homes de Parreira no van baixar la guàrdia. El Real Madrid va començar el partit exercint una forta pressió i va obligar Zubizarreta a lluir-se. Les seues intervencions en el primer quart d'hora van ser fonamentals perquè el València poguera recuperar la serenitat. A poc, els del Mestalla anaren estirant-se. Petja Mijatovic es va encarregar de dirigir els atacs, mentre el Real Madrid baixava el seu rendiment. El València va manar amb autoritat en el mig del camp. Jorge Otero per 2 ocasions va poder marcar en la porta de Bullo. El gol de l'empat va arribar gràcies a una excel·lent combinació entre Fernando i Salenko que va culminar el davanter rus. Fernando va fer una exhibició de control del baló amb les dos cames i tot seguit va servir un baló d'or. La jugada clau va arribar poc abans del descans. El Corta, després de fer una dura entrada a Petja Mijatovic, se'n va anar expulsat. El Real Madrid hagué de jugar la segona part amb 10. Els valencianistes van controlar aquest període en què de nou Salenko va marcar. La jugada va néixer en un baló furtat per Poyatos que va servir al davanter rus perquè llançara una forta canonada des de fora de l'àrea. El València es posava per davant en l'eliminatòria i capgirava el marcador en un escenari tradicionalment advers per als seus interessos. Des d'aquest moment, els de Parreira es dedicaren a mantindre la diferència mentre el Real Madrid es tancava en el seu camp mirant de sorprendre el contracolp. L'excel·lent actuació de la defensa i el porter valencianista evitaren el gol local. Al final, el València va tornar a guanyar al Bernabéu 12 anys després. Com en les grans nits, les nits més màgiques del València. El Real Madrid que jugarà de morat, el València en els seus tradicionals colors blancs. Mijatovic i Salenko, i ja roda la pilota al Mestalla. Masinho, que la deixa perquè juga Camarasa. La pilotada llarga, ha tallat en principi Hierro, impulsa de cap Robert, torna a tallar la línia defensiva madridista per mitjà de Sanchis. I 2 goles de venta. Baló que s'endú Masinho, atenció a la jugada per a Mijatovic. Mijatovic a l'àrea, Fernando, havia caigut el montenegrí, ha d'eixir davant Amavisca, i anem a veure si assenyala falta. No assenyala la falta López Nieto, primer contraatac i primera jugada en la qual l'afició valencianista ha demostrat la inconformitat. Juga Quique, enviament de Quique per a Luis Enrique, avantatge per a Giner, que ha fet un gorro, i finalment envia la pilotada llarga per a Oleg Salenko, en presència de Hierro, ha tocat darrere Lassa, la juga Sanchis per a Lassa, enviament de Lassa, obertura a la dreta, ha d'eixir Romero, apareix també Álvaro, el baló en canvi per a Laudrup, Zamorano i Raúl dins l'àrea, Laudrup i gol. Gol del Madrid, acaba de notar en el minut 10 i 50 segons Laudrup. Esplèndid. En un xut sorprenent. Un esplèndid llançament amb la cama esquerra. Marca de la casa, encara que no és un canoner reconegut Michael Laudrup. Més bé, és un home que es dedica a donar valors per a que altres puguen fer els gols. I en certa forma està repetint-se el mateix argument del partit d'anada. El Madrid és el que marca primer i en un temps semblant. Va ser el quart d'hora en el Bernabéu, així és el minut 11. Ahí poden veure Valdano i el seu ajudant Capa. Més emoció encara en esta eliminatòria de Copa. I ahí anem a veure la repetició de la jugada amb el gol de Michael Laudrup després d'un remat impressionant amb la cama esquerra. Ahí està com es prepara el baló, ningú l'ix i ho veu molt clar, se ho prepara, es pren els jugadors del València i Zubizarreta, que possiblement tampoc ha estat molt encertat en aquesta acció. València 0, Real Madrid 1. I el València que té mala sort en els partits contra el Madrid. En la Lliga, recorden, un gol anul·lat i així un gol que havia sigut anul·lat també al València. No hi ha sort. No s'enganyen molt els àrbitres a favor quan ara ha tret un baló de compromís Andoni Zubizarreta. Continuava, no obstant, l'acció quan ha tallat Ferran Giner una vegada més. Pénez que la deixa darrere. Baló avançat ara per a Romero. L'acompanya Mijatovic. Continua Romero per a Mijatovic.
Mijatovic. Gol. Ahora sí. Esclata Mestalla, impressionant. Ara sí. Ara sí el marcador fa justícia. Mijatovic en el minut 41, el baló avançat per Quique Romero. Esclaten les graderies. Jordi Carrascosa. Jo no voldria fer d'aiguafestes en este moment, però hi ha una nota negativa. Ferran Giner està estès a l'herba, no sabem el que li ha passat, però novament torna a entrar a la llitera i està rebent l'assistència tant del doctor Oro com del massatgista Paco Reig. Sembla que s'ha fet mal. Volia cridar l'atenció de l'habilitat que ha tingut Peja Mijatovic en este moment. Miren vostès quan encara Paco Bullo, encara que tenia tot per a fer-ho com alça el cap, ahir li amaga, ahir és quan li enganya i li la clava per l'altre costat. Això ho fa un jugador de qualitat, un jugador de classe com sense cap dubte és Peja Mijatovic. I el passe de Romero perfecte. Martín Vázquez demanava fora de joc. Ahir ha fet caure Paco Bullo i a la segona li l'ha rematat. Tornem a veure, sempre en el cap alçat, ahir és l'amago i ahir és el gol. És que el partit havia entrat ja en un cara al creu. En estos últims minuts el Madrid tenia que atacar com fora i el València podia fer mal el contraatac. Al final, qui ho ha fet? L'home més ràpid i de més qualitat, Mijatovic. Atenció que se'n va Giner. Ara sí que funciona la llitera mecànica. Ha d'anar-se'n Ferran Giner, per tant. Segon lesionat en el València en este partit i atenció que no poden fer més canvis. No poden fer més canvis. Minut 43 de la represa. Giner retirat en llitera. Però així... L'espectacle que està vivint-se a les graderies és increïble. Quina festa ara al Mestalla. Però a patir fins al final, que això no s'acaba en el 45 i no volen ser aiguafestes, com bé dia Jordi Carrascosa. Hi ha hagut interrupcions, pèrdues de temps. I ja veuran com així estarem 5 o 6 minuts. No li passa res, entra Giner al camp. Giner que torna, sí. Mocadors i bufandes a l'aire. Esta nit valenciana que comença a ser màgica encara que fins que no marque el final López Nieto, així no hi ha res a festejar. Mazinho, el baló per al brasiler. Ara és important mantindre la possessió de la pilota. Se l'endurà Mazinho, ha caigut i avui falta. No, encara no ha dit res. No ha dit res, doncs ara sí que pareixia que havia eixit o almenys havia hagut falta. Atenció a la jugada, el baló passat, entrarà Fernando! S'obren els comentaris, les imatges parlen per elles a soles, els jugadors del València fent una pinya i això ja el públic esclata a les graderies. Ahí poden veure la satisfacció a la banqueta del València i a les graderies del Mestalla. I anem a recordar als telespectadors de Canal 9 que la retransmissió no acabarà així, que anem a continuar per a dur-los l'ambient tant dins com fora de l'estadi. El remat inapel·lable de Fernando. El baló passa de Carlos Arroyo i el remat marcant els temps de Fernando. I atenció que torna el perill. No veiem absolutament res, són les incomoditats d'aquest estadi que necessita una urgent remodelació perquè els assegura que televisar un partit en aquestes condicions, només comentar-lo és molt però que molt complicat. Quan escoltem les primeres traques i trons, l'única referència que tenim ja és el monitor, tot el públic de peus, esperant que López Nieto assenyali el final del partit. Ha colpejat Paco Bullo. I en este moment final, el València classificat. Jordi Carrascosa, línia de banda. Endavant, Jordi. Sí, anem a intentar escoltar les paraules d'un home que està seriat per tots els periodistes, l'autor del primer gol, Mijatovic. Sí, hemos marcado 2 goles y ahora seguimos con los buenos resultados. En el minut 41, el gol de Mijatovic després de l'assistència de Romero, i escolten perquè no vol anar-se'n l'afició del Mestalla.
d'un fons a l'altre del camp. Els crits d'una afició que ha aconseguit l'èxit més gran de la temporada.